Bé, ha sigut una setmana un pèl diferent a les altres perquè juguem diumenge, no? I és una setmana una mica més llarga, però en quant a entrenaments, la setmana ha sigut molt bona, amb molta intensitat, i bé, jo estic molt satisfet de com ha anat. Bueno, molt talentós, no? Crec que són nanos joves que tenen molt talent, que juguen molt fàcil a bàsquet i bé, al final és un partit molt complicat, no? Per lo que t'exigeix el rival, però sí que és cert que van com nosaltres a la classificació, no? Llavors no són invencibles, però sí que s'hauran de fer molt bé les coses. Bueno, jo crec que haurem d'estar molt bé en el rebot defensiu, haurem de parar, intentar frenar el seu atac, que per mi és un dels millors de la categoria, no? I després intentar fer mal als seus punts febles que puguin tindre en defensa.